Més de dos anys després de l'explosió mortal a Iqoxe, l'empresa ha obert aquest dijous les seves portes als mitjans de comunicació. La visita es va ajornar el passat gener per la Covid i ara la companyia ha volgut fer visible que ja treballa amb normalitat després d'una inversió de 40 milions d'euros. Els nivells de facturació enguany es podran equiparar als abans de l'explosió, mentre la causa judicial segueix en marxa i encara no s'ha determinat la causa de l'explosió. De fet, des de l'empresa posen en dubte que s'arribi a conèixer alguna vegada. No hay nada que se pueda asignar una causa ni por fallo humano, ni por fallo de proceso, ni por medidas. Y por eso es por lo que la compañía ha decidido adoptar la decisión más drástica. No vamos a poder utilizar esa tecnología y sin duda no vamos a volver a fabricar ese producto. I en el cas que s'acabi determinant que va ser defecte de la planta, Iqoxe obre la porta a demanar responsabilitats a l'empresa que va certificar la tecnologia l'any 2017. Si llega ese caso, pues evaluaremos cómo actuar, efectivamente. Iqoxe ha refet les plantes malmeses a excepció de l'accidentada i ha reforçat les mesures de seguretat. Així són les noves sales de control bunqueritzades, inspirades en els edificis previnguts per suportar terratrèmols i amb una resistència davant d'un incendi de 3 hores. D'aquí s'ha extret el sistema de còpies de seguretat, allunyant-lo de les plantes per evitar que la memòria dels processos es destrueixi en cas d'accident, com va passar el 2020. L'empresa manté que, tot i que ara hagi millorat les instal·lacions, les plantes abans ja eren segures, però que el risc zero no existeix. La instal·lació era segura, tan segura com pot ser ara, tan segura com pot ser ara. L'únic que hem fet ara és afegir capes de seguretat. Estem afegint contínuament capes de seguretat. La seguretat, el 100%, ningú ho pot assegurar. El que sí que diem és que la indústria química és una indústria que està preparada per gestionar productes de risc. Tot i l'esforç en inversions, admeten que costarà recuperar la confiança de l'entorn social. La companyia explica que vol ser més transparent i alhora recorda que ja ha signat col·laboracions amb una vintena d'entitats.